El poble català i el poble de Venècia són dos pobles amb una gran història. Són pobles amb una gran cultura, amb una gran identitat, la qual el que hem de fer ara és poder gaudir-la amb llibertat. I per a poder fer-ho, el que és més important de tot és que siguem conscients que és possible, amb la democràcia, pacíficament, votant, utilitzant tots els mecanismes, exercint tots els drets humans, els drets universals, podem gaudir en llibertat, en plenitud, sense la interferència forània de cap nació, ni millor ni pitjor, sinó una nació veïna que no interfereixi en les nostres decisions. El poble de Catalunya portem 300 anys mantenint aquesta flama viva de la identitat. El poble de Venècia està fent el mateix. Ara és el moment que els ciutadans europeus, com som els catalans, com sou els venecians, com són els escocesos o els flamencs, les diferents nacions d'Europa, puguem dir yes, podem. Anna Arquer, portaveu de European Partnership for Independence a Catalunya.